Aquest és el moment en què un helicòpter del Servei d'Emergències Mèdiques evacuava aquest matí un treballador de la planta de Componentes, a Vilanova i la Geltrú. Segons fonts policials, l'operari ha patit ferides greus en una mà mentre manipulava una màquina en el seu lloc de treball dins la fàbrica, que es dedica a la fosa de peces d'alumini. Un avís que els serveis d'emergències han rebut cap a les 9 del matí i que de seguida ha activat un dispositiu d'atenció mèdica que finalment, davant la situació del treballador, ha valorat el seu trasllat en helicòpter a l'Hospital Parc Taulí de Sabadell, on es troba ingressat. Com dèiem, l'home ha patit ferides de gravetat en una mà, tot i que, segons confirmen fonts dels serveis d'emergències, no es tem per la seva vida.